gràcies, Neus, i moltes gràcies a vosaltres per ser aquí les tres. Miraré de fer una mica entretingut la presentació, que d'altra banda us agraeixo molt que me l'hàgiu proposat, perquè quan et parlen o quan et proposen de parlar de tendències, les tendències no les saps, és a dir, les pots intuir, en pots conèixer algunes, però t'obliga sempre a endreçar coses que has llegit, microlectures, lectures, a fer-ne de noves, a mirar, estar molt atent i endreçar. I, per tant, serà una presentació feta molt a base d'exemples, més que no pas de disquisicions teòriques. Aleshores, parlar de tendències en l'àmbit de revistes científiques i en l'àmbit de revistes científiques digitals es pot fer de diverses maneres. Una podria ser agafar les revistes científiques digitals més pioneres i disseccionar-les, i mirar, agafar 3-4 casos i mirar a veure quines novetats aporta. I estaria molt bé, segur que seria interessant, i en part ho faré. Però m'ha semblat més interessant donar un altre enfocament a la presentació, i és veure de quina manera, i per això parlo de processos editorials, estan canviant, quines són les tendències que fan que hi hagi canvis molt importants en l'àmbit de les revistes digitals, des que té lloc la germinació d'un futur article fins que aquest article ha estat publicat i se n'analitza l'impacte, per entendre'ns. Per tant, després de veure així una mica per damunt alguns motors de canvi, què és el que està empenyent aquesta, podríem dir, no sé, revolució, gran evolució de les revistes científiques en l'àmbit digital, després de veure aquests motors, fer un petit viatge al llarg dels diversos processos que hi ha al darrere d'una revista d'aquestes característiques. Des que es comença a pensar, des que hi ha un investigador que comença a treballar sobre un tema i potser en comptes de començar un article el que fa és fer un post, un article en un blog, per exemple, o aquí es comencen a introduir, rep un input a través de Twitter, o rep una alerta a través d'un cercador, o tot aquest procés que fa un temps no existia, doncs quines són les tendències realment noves que hi ha aquí. Seguint un cop ha redactat aquest article i el porta a ser avaluat en una revista, quins són els canvis que està havent-hi a l'hora d'avaluar justament un article d'aquestes característiques. Una de les coses que defineixen justament les revistes científiques és el procés d'avaluació, és el filtre d'allò que s'hi publica. També aquí tenim canvis importants. Després aquest article es publica i per tant hi ha unes novetats importants pel que fa a la plataforma, pel que fa als gadgets, ara sí, si voleu, pel que fa als formats, pel que fa a les funcionalitats. Mirarem també de veure quin és el pa que s'hi dona aquí. O qüestions tan rellevants com la gestió, hi ha canvis molt rellevants en la gestió d'una publicació d'aquestes característiques, també en la seva sostenibilitat. Després aquest article, aquesta publicació es difon, quines són les novetats en l'àmbit de la difusió, quines són les novetats en l'àmbit de la mesura de l'impacte, que és al final el que espera tot autor que hi publica d'un article publicat en una revista, i algun apunt sobre traçabilitat, que són algunes idees, alguns pronòstics que es fan etiquetats amb la fórmula de Web 3.0, i quan sents aquesta fórmula et poses la mà a la butxaca sempre, perquè dius, quina em volen endossar, o de la internet de les coses, la web semàntica, un parell d'idees sí que m'agradaria veure-les. I al final fer un repàs d'aquestes tendències i oportunitats. Aleshores, primer, mirem de fer una aproximació molt ràpida. De què estem parlant? Estem parlant, podríem dir, podríem convenir que una revista científica és una publicació periòdica, té o tenia fins ara una regularitat a l'hora de treure números, és especialitzada, és segmentada, encara que aquest segment pot ser a vegades més o menys pluridisciplinari,
és seriada, o ho era, i estic avançant coses, edita i difon articles originals, els quals han passat un filtratge, una avaluació, tenen aquests articles un format i tenen l'objectiu de publicar avenços de la ciència. Bé, és més que això, una revista, i una revista científica publica més que articles, però sí que podríem dir que l'article, i cada cop ho és més, sí que és la mesura de totes les coses. Per tant, sí que tenim la idea, quan parlem d'una revista científica, que hi ha una capçalera, que hi ha una periodicitat, que hi ha una publicació per volums, que hi ha números, tot això està canviant. Tot això està canviant, però sí que hi ha alguns elements que romanen. Hi ha articles, de moment haurien de canviar molt les coses perquè no n'hi hagués, diguéssim que seria la part més nuclear, hi ha especialització, hi ha serialització, tot i que també en alguns casos podríem posar-ho en qüestió, és un àmbit científic, hi ha filtratge, això defineix el món del qual estem parlant, hi ha avaluació i hi ha contingut original. Què està movent tot això? Bé, no descobrim res si diem que un dels primers motors evidentment és internet i tot el que això comporta en l'àmbit d'una publicació digital, la possibilitat de la ubiquitat, la possibilitat d'organitzar-se d'una altra manera. Ja sabeu que a les publicacions científiques hi ha unes mínimes estructures que es repeteixen, hi ha un consell científic o assessor, hi ha un consell de redacció, etc. Internet permet unes maneres d'organitzar-se que fa un temps eren inimaginables. Hi ha l'adveniment de les TIC amb nous dispositius que obliguen a repensar la manera en com es visualitzen i consulten aquests articles, la manera en com es pot interaccionar amb aquestes publicacions. Hi ha el que s'ha anomenat també la web 2.0, que està aportant i encara aportarà molt més, perquè encara no s'hi treu segurament tot el suc que s'hi podria treure i de molt lluny, amb tot el que suposa, per exemple, la compartició de contingut i moltes altres coses, algunes les veurem, i després això que comentava d'internet de les coses o la possible traçabilitat que un dia sembla que pot haver-hi, la traçabilitat de la recerca que ha acabat en un article. Després és l'últim punt que tocaré aquest. Des del punt de vista cultural, l'accés obert, i això és la part que la Neus comentava que enllaçava amb la presentació de l'Eduard Aybar ahir, és l'accés obert a la producció científica, és a dir, aquesta possibilitat de poder accedir, de poder usar, de poder reutilitzar sense restriccions, només reconeguent la possibilitat de ser citat com a autor. L'autor té sempre el dret a ser citat com a tal. Aquest és un altre dels factors de canvi dels motors que està impulsant tota l'evolució aquesta que avui veurem. I després alguns apunts sobre aquests avantatges de l'accés obert, alguns dels quals van ser tocats ahir per l'Eduard Aybar, però que en el cas de les revistes li donen, amb totes aquestes possibilitats d'ús i de reús, molta més accessibilitat, molta més rapidesa a arribar als seus usuaris finals, per tant una transferència directa de coneixement sense barreres, la possibilitat de reutilitzar-se i per tant més impacte. Avui es calcula que hi ha un 12% del total de revistes científiques vives són en accés obert, dades mundials, i a l'estat espanyol una mica més, seria un 26%. Un altre punt per ubicar aquesta mena de publicacions no estan renyides amb directoris, bases de dades amb factor d'impacte. Hi ha un 9% d'aquest tipus de publicacions al Web of Knowledge, un 10% a Scopus, i tenim, per exemple, i en veurem moltes, capçaleres indexades amb impacte, com ara PLOS, com Biomed Central, o Journal of Physics o molts altres. Bé, aleshores, em proposo ara fer aquest viatge a través dels processos i anar veient aquests canvis que apuntava. Per exemple, ara ens situem amb l'investigador que comença a estructurar un possible article. Està canviant la manera com arriba a les fonts d'investigació, està canviant enormement la manera com té de gestionar i de compartir les fonts que està consultant i que consultarà durant un temps, i també canvia el com i l'on es redacten els gèrmens de l'article, les llavors de l'article. Posava l'exemple, doncs, com és el cas de molts investigadors que tenen un blog i allà comencen ja a publicar petits tastos d'aquella publicació.
Una de les coses que canvien és la manera d'accedir a aquestes fonts que t'ajuden a estructurar l'article. Hi ha diverses publicacions que apunten, aquestes són dades bèsties i sobtants, però no és l'única. Un 75% dels investigadors fan servir Google com a primera via per localitzar articles. Avui a l'hora de dinar parlàvem de coses que s'hi assemblaven i a vegades aquestes estadístiques amaguen un cert ús ocult. Jo no ho faig servir tant, però hi ha estudis que fan veure que efectivament una de les primeres fonts és Google. I després hi ha molts altres cercadors, ja molt més especialitzats, com Google Scholar o com CiteSeedX o el Google Books, etc. Canvien doncs la manera d'anar a buscar d'una manera activa les fonts. Canvia també la manera de trobar aquestes fonts d'una manera més passiva. És, per exemple, el que aporta un investigador quan està fent l'article, quan està fent una recerca, els readers o els RSS, la possibilitat de seguir altres publicacions, altres blogs, diverses fonts d'informació i que et van arribant a tu en el teu lector de feeds de RSS, diguéssim, filtrats. Jo puc seguir, no cal ser un investigador, jo puc seguir les notícies de La Vanguardia sobre motor i només les de motor si em subscric a aquest filtre que té La Vanguardia i que em posa a la meva disposició i jo des de la meva plataforma de Google Reader, per exemple, doncs vaig llegint estrictament les notícies de motor. Bé, això és traspassat en l'àmbit de la investigació, aporta un filtratge més passiu, si voleu, d'aquesta obtenció de fonts. Com a interessat en temes de comunicació científica, aquí he posat una foto d'una part del meu reader de les diverses fonts que d'una manera periòdica, que cada setmana vaig mirant a veure quines novetats hi ha o deixa d'haver-hi. No sé si és conegut per tothom, però en tot cas a mi sempre dic que l'RSS i Twitter a mi m'ha canviat absolutament la manera d'estar informat. No només en qüestions generals, sinó de manera molt especial en les qüestions més professionals. Aquesta en seria una, i tenir un lector de feeds RSS és indispensable avui per un investigador que se'm fa difícil poder fer una recerca sense tenir aquest jardinet que has d'anar mimant i cuidant. I una altra, menys sofisticada, és senzillament activar una cerca, una alerta a Google, per exemple. Cada cop que aparegui un article sobre tendències en revistes científiques, sisplau, avisa'm. Canvia, això era l'accés a les fonts, però també canvia la manera d'estar connectat. Comentava Twitter, hi ha moltes maneres d'usar Twitter, però n'hi ha una professionalitzadora o en l'àmbit de la recerca que el que fa és que en un temps molt curt de temps i amb una connectivitat d'un a un estiguis al cas de les novetats a mesura que van sortint, gairebé en temps real. Això seria Twitter, però després hi ha altres xarxes com ResearchGate, per exemple, que permet que investigadors s'obrin un perfil i incloguin publicacions o no les incloguin, es connectin entre ells i que tu puguis saber, aquest investigador que treballa coses semblants a les que a mi m'interessen, què té, quines publicacions té o què està dient, o en aquestes plataformes també substitueixen d'alguna manera els antics fòrums que hi havia a internet, però d'una manera molt especialitzada. Llavors, algú coneix una revista que tingui aquestes característiques i tal, i et trobes allà amb un equip, amb gent molt connectada als seus interessos que poden interactuar amb tu. Bé, etc. O LinkedIn, els grups de treball de LinkedIn, per exemple. Jo he trigat una mica a apuntar-me al carro aquest, perquè també hi ha soroll, i és el que deia del jardinet, has de mirar i has de saber donar-te d'alta, però també, sobretot, donar-te de baixa, quan veus que no aporta. A mi LinkedIn, concretament de LinkedIn, hi ha, per exemple, un parell de grups que treballen temes de tendències o publicacions digitals. Estrictament sobre això. Canvia la manera com estem amb l'investigador que està construint aquest article. Té una manera d'arribar a les fonts diferent, té una manera d'estar connectat diferent, però té una manera de gestionar tot allò que va trobant també molt diferent. Abans, com a molt, era un document
fet amb un processador de textos on anava posant la seva bibliografia. Avui dia tenim plataformes com ara Mendeley, Zotero, etc., que et permeten gestionar les referències bibliogràfiques. I per tant, no les has d'anar introduint cada vegada i a més, i per això estan inscrites en el que s'anomena més 2.0, et pots connectar, etc., fas xarxa, etc. És una altra font també per descobrir informacions. La redacció ja l'he comentada, per tant, a partir de tot el que hem anat dient, tu ja comences a redactar, potser en un blog. Bé, i això seria la primera part del viatge, que és la de la germinació d'aquest futur article. Tenim l'article fet. L'article el proposo en una publicació. Una de les característiques de les revistes científiques de sempre ha estat que filtren, i per això es tenen un prestigi. Aquest filtre s'anomena, així per fer servir l'anglicisme, el peer review és la revisió per experts. Tu envies un article i si consideren que l'article s'adequa als interessos de la publicació, serà sotmès a una revisió, una avaluació per part de dues persones que no sabran a qui estan avaluant, que faran un petit informe, que el donaran, que el retornaran a la revista, això que retornarà l'autor, introduirà les esmenes, etc. Això també està canviant. I el que fins ara era estrictament el peer review, que era aquest procés clàssic que comentava, comencen a haver-hi experiències molt interessants d'open peer review. Que aquest procés, que era transparent des del punt de vista que la revista, per guanyar prestigi, explicava atenció, no publiquem qualsevol cosa, avaluem i avaluem d'aquesta manera. Però que ningú sabia qui havia revisat els articles, per entendre'ns. Hi ha algunes experiències que s'anomenen d'aquesta manera, revisió oberta, open peer review, en què els informes que es redacten són publicats a la revista. Això és un canvi important. I a més es publiquen les versions prèvies. De manera que tothom hi guanya, perquè qui està fent la revisió, això no serà tan anònim, però al mateix temps aquest esforç també em constarà, perquè potser no guanyaré diners, però guanyaré una mica de visibilitat. I per tant, la revista acaba publicant l'article final més l'article inicial, i qualsevol persona pot veure quina ha estat l'evolució. Per tant, hi ha més transparència, etc. Una altra tendència. Quan parlo de tendència no vull dir de masses, però una altra de les novetats que ens trobem en l'àmbit de l'avaluació és el que s'anomena peer choice o tria d'originals, que aquí funciona diferent. Aquí la revista ja té detectats una sèrie de possibles revisors molt potents i el que fa és, escolta, m'ha arribat tots aquests articles, tria tu aquell que t'interessa avaluar. Després parlaré, perquè tants articles arriben, després parlaré del concepte aquest de mega journal i veurem també que hi ha una tendència també, hi ha experiències molt interessants de revistes que publiquen moltíssims articles però amb uns processos rigorosíssims. D'aquí que tingui sentit això. Ens han arribat 15 articles, tria quins vols i després diguéssim que el compromís és publicar en poc temps. Aquestes transparències que van il·lustrant són exemples que fan servir aquest tipus d'avaluacions i tots són revistes científiques. I, per tant, els informes dels revisors passen, en alguns casos, a ser públics i passa a ser també un al·licient ser revisor d'una publicació. Quan s'avalua un article hi ha un altre aspecte també, que és el plagi, que també pot comportar, i ha comportat històricament problemes per les publicacions, en el cas que vingui algú i et faci passar una cosa que no ha escrit, o un article que conté parts copiades i no citades, etc. Hi ha algunes eines interessantíssimes que tenen un cert cost si es fan servir d'una manera massiva, però que poden ser gratuïtes per l'investigador individual, com DocCop, per exemple, que t'agafen l'article i l'acaren contra un altre text. Tu has escrit un article i el pots acarar, i per això també parlo d'autoplagi. Autoplagi és quan és una pràctica que també es condemna, que és, no sé si ho explicaré bé, però que és quan tu estàs citant, estàs fent una aportació que ja havies publicat
anteriorment sense fer-la constar, és a dir, fent-la passar com a nova, per entendre'ns. Això a vegades pots no fer expressament, és que a vegades el plagi i l'autoplagi pot no ser volgut. Aleshores, l'investigador avui dia té eines, algunes gratuïtes com DocCop, per fer aquest primer acarament. I per un cost relativament reduït, $2,5 per cada 1.000 paraules, ho pots acarar contra internet o, en funció del que pagues, vas millorant la qualitat del corpus contra el qual acares. Bases de dades, fins i tot fons, per exemple, d'agències que gestionen el DOI, que és una matrícula d'objectes digitals que després en parlaré, etc. O segmentats. Com anem de temps? Vaig bé. Segueixo el viatge. Hem començat amb la redacció, l'article ja ha estat avaluat, ara es publica l'article. Anem a veure quines són les novetats, quines són algunes de les tendències que hi ha ja en la mateixa publicació, en la mateixa plataforma. I aquí parlarem de formats, parlarem de funcionalitats, parlarem de gestió editorial i parlarem també de sostenibilitat. De sostenibilitat lligat sobretot a l'accés obert. Aquest matí es preguntava, i com es paga tot això? Aquesta és la gran pregunta. En l'àmbit de les revistes científiques digitals d'accés obert, que principalment és el fil que estic agafant. Bé, cada vegada més les revistes científiques van més enllà de publicar estrictament un PDF. I a la UOC hem començat a fer alguns passos i ens agradaria fer-ne més. Nosaltres publiquem tots els articles, tenim 6 revistes científiques a la UOC, els publiquem en format PDF i els publiquem en format EPUB. Però revistes com l'International Journal of Aerospace Engineering o la gran revista de revistes que és PLOS ONE, en el primer cas es publica el PDF, es publica en format HTML, es publica en format EPUB. Veurem també ara com es publiquen en molts altres formats. Es publiquen vídeos, es publiquen àudios. Altres funcionalitats que incorporen cada vegada més les revistes és la possibilitat de fer-hi comentaris. Aquests comentaris alimenten el procés de reflexió, d'anàlisi, de crítica científica. En el cas de PLOS Medicine, per exemple, he posat alguns exemples d'un article en el qual hi ha 26 comentaris. Incorporen també mètriques, i aquest serà també un petit capitolet que m'agradarà aturar-m'hi un moment, no mètriques convencionals, no mètriques estrictes. 5 minuts, tinc? Doncs no vaig tan bé, llavors hauré d'accelerar una mica. Doncs 5 minuts una mica generosos. D'acord. Doncs bé... Te'n dono 5 dels meus, que és molt interessant el que estàs explicant. Gràcies. Algunes de les qüestions, per exemple, que incorporen aquestes publicacions, torno a anar a PLOS Genetics. Jo no sé si coneixeu la PLOS, no ho definiré bé, però PLOS vindria a ser com un conglomerat editorial que publica revistes científiques que són anomenades megajournals, perquè en comptes de publicar cada número 5 articles, potser en publiquen 100. Té una capçalera, la principal, que és PLOS ONE, que és molt transversal, de l'àmbit de la ciència en general, i després té capçaleres segmentades sobre genètica, sobre medicina, etc. Agafant una d'aquestes capçaleres segmentades, com PLOS Genetics, per exemple, veieu com en aquest requadre que hi ha aquí, d'aquest article que estàs a punt de llegir, ja et dic que consta a Scopus, hi ha 141 citacions sobre aquest article. A Web of Science n'hi ha 123. I a més, a Facebook ha estat d'alguna manera citat 4 cops, però a Mendeley, diguéssim per posar-hi una mica més de valor, apareix d'alguna manera 232 ocasions. És el que s'anomena les altmètriques. I fas un clic aquí i te'n vas a Mendeley, que és aquesta plataforma de gestió de bibliografies, i veus aquestes 232 ocasions en què l'article és citat.
Bé, altres formats, el que s'anomena Open Data, més enllà de l'article, una de les tendències, que no dic que sigui massiva, però sí clarament és una de les tendències, és no publiquis només l'article, publica també, sisplau, les taules, les bases de dades, i en alguns casos, 5 vídeos, uns fitxers comprimits de tota la recerca bàsica que has fet, en fi, el que vulguis. Altres pinzellades sobre les plataformes, una és la que comentava, PLOS ONE, des de 2006, per exemple, ha publicat més de 45.000 articles. És una bogeria, això, de l'àmbit de la ciència i la medicina. O Sage Open, que és un altre d'aquests megajornals de revistes científiques d'accés obert, centenars d'articles en 2 mesos. Per tant, aquí clarament està passant alguna cosa, s'estan desconstruint d'alguna manera, o deconstruint aquesta mena de publicacions. Perquè la capçalera segueix sent rellevant, però diguéssim, el control aquell del número és d'una altra generació, per entendre'ns. Canvia també la qüestió de la periodicitat. En el cas de Sage Open, malgrat publicar aquests centenars d'articles, els serialitzen, els enumeren, però en altres casos, com Scripta Nova, per exemple, que és una revista més aviat, deixeu-me fer servir en cursiva, el cutre, però és una publicació que és a Easy, els enumera, els articles, els va publicant. A mesura que els va publicant, els dona una numeració. Els enumera un darrere l'altre i no en fa números, per entendre'ns. O una altra de les novetats que incorporen algunes publicacions és, en comptes d'oferir-te el sumari del número, el que accedeixes és a etiquetes, a paraules claus, i a partir d'aquí tu vas accedint als articles. Una altra de les qüestions molt rellevants, aquest matí també ha sortit, és el fet que aquestes revistes científiques digitals d'accés obert incorporin les llicències Creative Commons per gestionar els drets dels autors que hi publiquen. Això facilita enormement l'ús, reús i tot el que comentàvem, i només això ja és molt important, i per tant l'impacte, la difusió, la disseminació del coneixement i tot això, però després també des del punt de vista de l'editor li facilita enormement la gestió també, la gestió de drets. Tots els articles que siguin proposats per publicar en la meva revista, en la nostra revista, estaran subjectes a aquesta llicència. Sempre pot haver-hi algun cas fora, però en tot cas diguéssim que és un altre dels motors de canvis, els mateixos programaris que hi ha al darrere, i ara accelero una mica. Bé, qüestions com la mobilitat, que també està canviant clarament la manera de la disposició d'aquests articles, la sostenibilitat, aquí alguns apunts sobre tendències. Hi ha un article d'Ernest Abadal molt interessant que en parla i que tinc al final de tot de la bibliografia. PLOS ONE, per exemple, aquestes capçaleres, el que fan és fer pagar i ho declaren els autors. I aquesta és una tendència claríssima. No fa gaire em llegia també un informe de l'Associació d'Editorials Americanes, que ens agradi o no, és a dir, perquè les revistes puguin publicar en obert, bla, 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 els diners han de sortir d'algun lloc. Qui paga? Paga l'autor, que en realitat no ho paga, o paga el seu projecte de recerca, o ho paga la seva universitat. Amb excepcions en el cas de PLOS ONE, per exemple, en el cas de països en vies de desenvolupament, no es paga res. Bé, hi ha tota una política aquí al darrere i més detall, publicitat i tal, però al final on anem em sembla molt que és cap aquí. Difusió, bé, hi ha una part de difusió que ja incorporaven les publicacions digitals de fa 5-6 anys, RSS, tenia en compte el SEO, la necessitat que els articles i tot allò que hi publiquis sigui ben indexat per cercadors, la interoperabilitat, Julià Mingullón avui parlava d'OAI, Open Archive Initiative, que el que fa és que aquests articles que tens publicats a la revista de manera automatitzada després els pots indexar en una base de dades, o altres accions, no? Com per exemple en el cas de les xarxes socials. La irrupció de xarxes, que potser tu en parlaràs i jo no ho tocaré pràcticament, està fent també un canvi impressionant. En alguns casos d'una manera tan senzilla com experiències com la de Nature o la d'una publicació de la Universitat de Barcelona com Bit, que a més de la revista que publica 4 números l'any, hi ha un blog que va publicant cada setmana una ressenya d'un informe d'interès de la revista. De manera que hi ha un impacte cada setmana i al voltant de la revista vas configurant una comunitat de gent. Bé, hi ha la part aquesta d'impacte, que és l'última. Hi ha moltes altres maneres d'avaluar l'article
més enllà de l'impacte, que és la primera que de moment segueix important els investigadors, perquè és la que reconeix els trams de recerca, etc., però al final no importa tant, diguéssim que el canvi és que cada cop s'avaluarà menys, a més d'avaluar-se la revista, el que s'avalua és l'article, que és el que té, és a dir, no és tant la mitjana dels articles, de les citacions que rep una revista, sinó l'article. I per tant passen a ser molt importants i font de visibilitat el nombre de descàrregues, el nombre de citacions en altres plataformes, etc. Per tant, tota aquesta part de mètriques alternatives, hi ha també plataformes molt interessants i algunes d'ús amb usos semigratuïts que permeten també conèixer l'impacte real de l'article. I aquesta és l'última transparència. Aquí, diguéssim que podríem fer el resum de quines 10 tendències podríem dir que sembla que estiguin tenint lloc. La primera és la de l'accés obert, comporta més impacte. La segona és la fi de la seqüencialitat, amb tots els canvis que he comentat abans de la numeració o d'entendre que una revista ha de tenir números i volums. Canvien els formats, canvien les funcionalitats que se n'incorporen, canvia el model de negoci. Una altra mètrica és possible, no és la revista, que és l'article el que té rellevància. L'article s'atomitza, la importància de la capçalera perd importància, apareix el concepte aquest de dades obertes. A més de l'article, donen també tota la recerca que hi hagi al darrere. Hi ha la qüestió de la mobilitat amb els multidispositius, no m'ha donat temps de parlar-ne, la difusió accelerada en temps real, etc., que permeten les xarxes socials, i finalment, no n'he parlat, seria aquesta idea de la internet de les coses, la traçabilitat, que sembla, que hi ha alguns treballs que hi apunten, a la necessitat que no només et doni l'article i tots aquells documents que m'hi han ajudat a anar-hi, sinó m'agradaria poder seguir tot el procés que tu, investigador, has fet per arribar a aquest article. I això, diguéssim que seria des de, diguéssim, ens hem d'imaginar que es podrien etiquetar des dels correus a qualsevol de les accions que un investigador diguéssim que genera per elaborar un article i portar-lo a una publicació científica. I acabo aquí. Moltes gràcies. Si hi ha alguna pregunta, després l'atendré.